Jo em proposo dir-li a la nostra militància que el primer que vull fer, si vaig a Madrid, és estar-me tant com pugui a Girona. És anar als pobles, a les ciutats, és visitar fàbriques, és parlar amb les organitzacions i és sentir realment el que està dient la gent i el que està patint. Nosaltres tindrem propostes, evidentment, però primer hem d'escoltar la gent i aquestes propostes són les que jo, quan vagi a Madrid, les explicaré. I lamento dir que potser no n'hi haurà prou, eh? Potser no n'hi haurà prou presentant propostes i escoltant la gent, tal com hem vingut fent, tal com han vingut fent els nostres diputats i diputades al Parlament espanyol, per vèncer la sensació de desconfiança. Jo crec que de vegades la gent té el dret de rebel·lar-se quan les situacions són estrictament injustes, quan les lleis són injustes, té el dret de rebel·lar-se per intentar canviar-les. Què ens espera a Girona en aquestes eleccions? A veure, nosaltres confiem estrictament en millorar els resultats i poder anar a Madrid. Sabem que la distància que ens separa és gran en les anteriors eleccions. Però li volem dir a la gent que avui aquí nosaltres som el vot útil de l'esquerra. I més que mai quan tot apunta que hi haurà un repunt de la dreta. Avui el vot útil som nosaltres perquè som el vot que no callarem. No callarem davant l'embestida de la dreta, no ho farem. Nosaltres som l'esquerra social, som l'esquerra nacional, som l'esquerra ecològica, som l'esquerra republicana, som l'esquerra que aposta per el dret de l'autodeterminació des dels seus inicis.